Mira, a Mataró i Cabrera comença el 2006 i aproximadament el 2010 queda bastant acabadet. En canvi, a Argentona comença el 2011 i l'estem ultimant. Mira, tots els arxius municipals i comarcals, perquè com que és dins de la comarca, doncs això, vol dir arxius municipals, vol dir jutge de pau, vol dir tots els arxius locals, la memòria familiar sempre que és possible, o memòria oral de veïns, així, i l'arxiu de l'Amical de Mauthausen, l'arxiu dels amics de l'Amical de Mauthausen, l'arxiu de la Creu Roja Internacional, els de l'arxiu dels Pirineus Orientals, etc. Aquests són una mostra, però n'hi ha molts, Vull dir, són uns treballs en què es treballa en xarxa i hi ha molts arxius de consultar per contrastar. Ara en línia se'n troba d'informació, però no tota. Encara falta molt posar-la en línia, vull dir, hi ha encara molt de paper arxivat i per tant has d'anar físicament a l'arxiu concret. Mira, primer seria la Guerra Civil Argentona, el 1990, després la Guerra Civil a Mataró, el 2006, el llibre de la postguerra a Mataró, el 2011, Morts i desapareguts a Argentona, que es va fer el monument aquí en el memorial, és també del 2018. Després hi ha una exposició que es va fer amb el suport de l'Òmnium Cultural a la comarca, es va fer a Mataró sobre tots els deportats, es va exposar l'exposició de l'univers de l'horror i llavors tots els deportats en tota la documentació de cada un, fotografies, etc. I això ho va fer-ho, doncs això, l'Òmnium. Jo penso que és molt engrescador fer aquesta feina perquè la fas per dignificar tota una sèrie de persones que van lluitar fins a jugar-se la vida enfront del feixisme. I ara més que mai és important això, perquè el feixisme, d'alguna manera i en formes diferents, torna a sortir a les nostres comunitats a nivell internacional, no només aquí, no? Vull dir que, i penso que és en valor. Això per un cantó, i per l'altre és important que en aquests moments, com que hi ha molta gent que estem treballant amb aquest projecte a nivell de país, s'està donant la possibilitat de treballar en xarxa, cosa que jo no havia passat mai, sempre havia sigut la investigació una cosa com molt personal, i en aquest moment no. No, ara el David Farell i jo mateixa, amb l'entitat de Fundació Borriach i el Centre d'Estudis Argentonins, amb el suport dels dos ajuntaments corresponents, estem gestionant amb el Memorial Democràtic posar les llambordes, o les stolperring, que se'n diu, a les cases a Argentona, allà on havia viscut, i a Cabrera, on va néixer, a l'Esteve Rovira i el Ventura Casanovas Miguel. I aquí ja farem una altra etapa important d'aquest projecte, no? Tot i que continuem treballant amb els exiliats, recuperar la memòria de cada un d'ells, etc.